aquest, avui se me us contemple, sempre il·lusionats, moixerangues cap al cel, fetes de dones i homes que treballen en harmonia per arribar a les estrelles. Aquest cor meu, completament en lluita, com febrils bastonetes i bastonets, per saber ser guanyador d'un combat que no és més que el de tots els dies. Aquests daus meus que dansen fent el camí de la vida, al mateix ritme que les llauradores i llauradors, amb les sonores castellanes del destí. Aquestes mans meues que tremolen, defensives com les varetes del torneig, i em fan sentir fort cap a l'enemic, que m'asseja tot hora i en lloc. Aquest viure insistent com processó, d'ànimes inquietes, construint un digne futur sense prejudicis cap a ningú, amb totes i tots.